A l'Ajuntament d'Eivissa, finalment, hi ha acord entre el PSOE i Unides Podem per conformar un govern d'esquerres al consistori. Les assemblees dels dos partits han ratificat fa just uns minuts l'acord que es firmarà demà. Segons aquest pacte, el regidor d'Unides Podem, Aitor Morràs, serà segon tinent de batle amb les competències de mobilitat i habitatge. L'altra regidora d'Unides Podem, Clàudia Cotaina, assumirà igualtat i joventut. En les darreres hores hi havia hagut tensions en les negociacions entre els dos partits que, finalment, com dèiem, s'han pogut solucionar.